dels vins i dels caves és tan notori que no podem deixar-ho tenir-ho al cap, no? Per mi hi ha dues coses importants com a referència d'aleshores, no? Una és, diguem, la bellesa, no? I l'altra cosa és també l'elegància, no?, que hi havia en aquelles etiquetes. El cas més paradigmàtic és Anís del Mono i, a més, ve recolzat per una gran campanya publicitària, com és el gran concurs de cartells d'Anís del Mono que es fa l'any 98, al qual es presenten els millors artistes del moment i guanyen Ramon Casas, que precisament presenta una senyora, una Manola, amb un mico i l'ampolla d'Anís del Mono. Del que es feia en aquella època sí que queden algunes coses, és a dir, per exemple, tot el tema del modernisme es fixa molt en el que són les caves, els raïms, el fet de fer vi, etc. I tot això és una línia amb altres estètiques però que ha perdurat i que perdura encara, no? D'alguna manera, veure, l'etiqueta és un cartell. És a dir, jo sempre dic que l'etiqueta és com una tanca publicitària en el lloc de venda, no? Però té unes característiques molt diferents. Una etiqueta és un espai de molt pocs centímetres quadrats que ha de dir moltes coses. D'entrada, d'emocionar, d'alguna manera, perquè jo penso que el vi és emoció, no? I el vi són sensacions. El que passa és que una etiqueta també ha d'identificar una marca, i per tant una etiqueta ha de ser diferent de les altres etiquetes, no? El primer producte, diguem, del raïm en què s'individualitza l'ampolla és el cava. Però el vi, doncs, fins a la dècada dels anys 20 no comença a haver-hi anuncis especialitzats en cooperatives de Montsant, d'Alella, d'alguns llocs molt concrets. Això és un exemple d'un vi clàssic, és un dels millors vins que es fan en aquest país. Té una composició centrada, molt tranquil·la, el referent és un paisatge de la vinya on es fa aquest vi, l'estructura i l'efecte és de tota la vida, per dir-ho d'alguna manera, no? Aquí tenim un exemple del canvi que hi ha hagut en el món de les etiquetes en aquest país, no? Aquí, en concret, el client ens demanava que féssim una cosa molt trencadora i vam fer una cosa, diguem, en aquell moment tan agosarada que quan la vaig presentar no tenia massa clar que això hagués de funcionar, no? I em sembla que ja porta 8 anys o alguna cosa així que està funcionant molt bé, no? Què és vi, què és cava, què és cervesa, què és anís, què és conyac. Tant se val perquè, ja dic, l'objectiu era la bellesa i dir, ei, aquí estem.